Avui, a Comarques del Plat, anem al Baix Empordà. Als catalans ens agrada molt menjar conill, amb xamfaina, a la llet, guisat, amb l'arròs, amb patates, de moltes maneres. Ens agrada menjar conill. Això sí, últimament ens agrada menys. Segurament això és causat per aquestes modes que venen dels Estats Units i com que allà ells no mengen conill, que el tenen com un animal de companyia, doncs comencem a tindre una mica de mania. Però bé, els catalans mengen conill. Jo avui us proposaré una recepta, conill en xocolata, tradicional de la cuina catalana i sobretot de la cuina empordanesa. Què us sembla? M'acompanyeu a la cuina? Anem! Bé, aquí tenim el conill, en tindrem prou per 4 persones. El primer que farem serà trossejar-lo. Ho podeu fer a quarts, a octaus, una mica com us agradi. Ja està. Ara posem el fetge, que el tenim en una bosseta, salpebrem, el pebre al vostre gust, i posem la cassola al foc i una cuirada de jar de porc, de mantega de porc. Una mica d'oli perquè no es cremi i afegim el conill que ja tenim salpebrat. L'oli que vagi viu, tenim que sofregir fins donar-li una mica de color. D'acord? Només per fora, llavors courà amb la salsa. Va fregint, veieu, es va durant, molt bé. Ara afegim el fetge que teníem per ahí, que el farem servir després. Vinga, ja anem donant voltes perquè s'arrossegi per tots costats. Tot això a foc viu, generós. Vinga, el traiem. Deixem una mica més el fetge perquè es cogui. Anem pel sofregit. Primer pelem les cebes i les trinxem ben finament, així, ben fi, com sempre. Els alls el mateix, pelats i ben trinxadets, també petitons. Vinga, així, ja ho tenim. El sofregit com sempre. A l'oli hem tret una mica d'oli perquè hi havia massa. Posem la ceba, afegim l'all, tot junt. Ja ho tenim aquí, remenem una miqueta. Anem remenant i afegim un bon raig d'aigua per desglaçar el fons de la cassola. I vinga, remenem una miqueta, ajudem a desenganxar tots aquests carmelos que estan del conill i anem al jardí a buscar unes fulles aromàtiques o a l'armari. Les afegim al sofregit, a la ceba que està aquí rostint i vinga, que vagi rostint fins que tingui color, fixeu-vos. Ja ha passat una estona, té color i posem tomàquet, una tomàquet ratllada. Jo l'he posat una mica de puré de tomàquet perquè era una mica verda. Continuem sofregint fins que la ceba va agafant aquest color. Això requereix temps, no es fan 5 minuts com en el vídeo. Un bon raig de vi ranci i continuem remenant fins que l'alcohol s'evapori. Tornem a afegir el conill, que teníem per ahí preservat, el tornem a posar dintre, cobrim d'aigua, no massa, no us passeu amb l'aigua, una mica de sal, una miqueta de pebre, també al vostre gust, més o menys. Tapem la cassola i deixem córrer uns 45 minuts. Mentre anem fent la picada, un guisat català sempre té picada, o quasi sempre. Ametlles, avellanes, all, julivert i el fetge de conill que teníem fregit. Tot això ben trinxat i la xocolata, com no pot faltar. Xocolata negra, sense sucre. El conill ha anat fent aquests 45 minuts, ha anat coent a poc, afegint la picada, tota ella, remenem una miqueta, tornem a tapar i deixem uns 10 minuts més. Ja ho tenim. Podem deixar reposar o menjar ara mateix. Tastem primer de sal, afegim una miqueta més i ja ho tenim, ara sí. Ja podem emplatar. En el plat que us agradi més, aneu posant els trossets, aneu servint. Jo estic fent un plat només per mostrar-vos com queda. Una miqueta d'aquesta salsa tan sabrosa, en aquest color de xocolata, que ens ha quedat. Tindríeu que sentir l'olor que fa això mentre gravo aquest vídeo. Mireu, veu? Ja està. Vinga. Així és ben bonic. Unes fulles també del jardí, una mica de julivert. I cap a la taula.